Escolta jove. 6.200.000 euros. 311 municipis. 11 consells comarcals. Proporcionem eines als joves per millorar el seu estat de benestar físic i socioemocional, fent èmfasi en la prevenció i l'atenció de les situacions de vulnerabilitat. Soy Javiera Constanza y mi nombre artístico es Evi Constanz y vengo desde Chile. Es que estoy súper feliz con uno de los proyectos que hemos tenido hace muy poquito, llamado Talent Boy, y realmente que este proyecto se haga realidad es todo gracias a Juventud. Y realmente fui a la reunión al siguiente día y conocí a todos los integradores y bueno, empezamos a hablar del proyecto. Empezamos a hablar del arte, de las pinturas, de los artistas, de qué nos gustaría transmitir. Me siento súper afortunada de haber tocado la puerta de Juventud y que nos hayan brindado una oportunidad tan grande, porque siento que con estas pequeñas cosas podemos lograr algo muy grande, que es decir a todos los jóvenes salir a la calle, tocar puertas y que hay oportunidades por todas partes. Si tú tienes una idea o tienes algo que te encante, que te apasione, no te cierres ni te digas que no, perquè per a mi ja el no s'ha vuelto una nova oportunitat. Talent Boy és un espai de trobada entre els i les joves dels diversos barris de la nostra ciutat Sant Boi. Llavors ha estat una proposta molt autèntica, molt participativa, molt bonica també, on els i les joves han estat implicats des d'un inici fins a un final en el disseny i el lideratge d'aquesta proposta. L'important és escoltar els joves en els seus hàbitats naturals, que en aquest cas és el carrer, les places de la ciutat i de més. Per tant, agrair a la Diputació aquesta feina perquè creiem que ens impulsa i ens obliga i ens esperona a fer aquest tipus de polítiques. Som Joventut. Acompanyem les persones joves.